oficial de primera banisteria, polimentador i tapicero. Sí, sí. I te l'has reconstruït tot? Tot. L'únic que era tret, bé, ja ha sigut a l'eix. És enorme. Este és un bon animal, però aquell era igual de... Aquell era igual o més gran. L'únic que paga aquell era... Com fora eixa. Més menudet, però no? No, no. Ah, el pelatge. Ah, el pelatge, però del color. Te refereix al color, sí, sí. Feien un xoc, els dos. Sí, està preciós. Ara en comprarem un altre. Com li dius que d'este? Este Tarquim. Tarquim. Este d'ací del terreno, Tarquim. Preciós. Tarquim, escucha, voler. Vull algo prim, fora que agarre pollo. Miguel, adeu. Adeu, xupi. Ja m'ho veurem, ja tenim contacte. Passar-ho bé. Yeah.